Avui hem convidat especialment al Bernat Pagaroles, ell és el marit de la Carme Forcadell. Bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos també. Per nosaltres és molt especial que puguis ser aquí al Tot es Mou i que ens puguis explicar com la Carme Forcadell està vivint aquest temps a la presó. Ja són més de 2 mesos i mig. Comencem. Deia, fa gairebé 2 mesos i mig que Carme Forcadell és a la presó d'Alcalá Meco juntament amb la Dolors Bassa per ordre del jutge Llarena. Ara fa uns quants dies els familiars es van poder visitar en el que s'anomena una jornada de convivència, és una mena de jornada de portes obertes en què van poder compartir uns moments amb elles. El Bernat Pagaroles, ho dèiem abans, és el marit de la Carme Forcadell. Sí. Teníem ganes de saber bé com esteu, com està la Carme Forcadell, com està la família, com ho porteu, amb quines previsions de vida quotidiana, si és que es pot dir així. És la pregunta del millor, això. Tothom em fa aquesta pregunta, no? Clar. La manera més senzilla de contestar és dir estem aguantant. No estem bé, no estem bé. De salut està bé, de salut, però està en un lloc que no hauria d'estar. En unes circumstàncies que no hauria d'estar. I per l'altre cantó, la família ho pateix per diversos conceptes, vol dir, diverses coses. Una causa és que estigui a 600 quilòmetres de distància, que implica que qualsevol cosa que li vols anar a veure o veure-la tal, doncs implica un dia de viatge, entrenar i tornar, per estar potser 40 minuts veient-la a través d'un vidre, cosa que és bastant desagradable, com podeu imaginar. Això és un dia a la setmana? Hi ha un dia a la setmana, 40 minuts, 4 persones. I després també hi ha la possibilitat d'anar-hi uns vis-a-vis, que és en una habitació, diguem, i pots tocar-te, diguem, estàs així. Més a la vora. I això quan és? El vis-a-vis cada quan és? Hi ha 2 vis-a-vis al mes. Un vis-a-vis en la família, diguem, fins a 4 persones. I llavors hi ha un vis-a-vis, diguem, íntim, que diuen amb el marit o la muller, depèn que sigui. Clar, això de la família també és molt especial ara, perquè és curiós això. I els meus fills, per exemple, viuen en parella, no estan casats. Quina edat tenen els vostres fills? Són bastant grans, 42 i 40. Sí. Doncs, diguem, viuen en parella i com no estan al llibre família, no són família. I les parelles no hi poden anar. Les parelles no hi poden anar. No poden anar a visitar en una llista que hi ha fins a 10 persones. Però ja és una altra llista, llavors? És una llista d'amics. D'amics, ja no és la llista de la família total. La mateixa que si va un d'esquerra o si va algú a visitar-la, tal, no? És curiós, això, no? I a més, els vis-a-vis no hi poden anar. Si fos, per exemple, si hi ha un cas que un està allà i la parella està fora i viuen junts, el vis-a-vis no s'hi pot anar de cap manera. Només hi ha el vidre i prou. Per tant, en el teu cas, tu t'has quedat sol a casa. Sí, s'ha fet molt gran, a casa, sí. A la nit és molt gran. Molt buida, diguem, eh? Sí. I ell em deies que està bé de salut, però més enllà d'això, com ho porta? És una presó, és una presó, diguem. D'alguna manera, el menjar i el viure està assegurat, perquè com si fos una residència, diguem, o alguna cosa així. Però, esclar, per exemple, a la celda s'hi passen 15 hores i mitja. Una celda, diguem, petita, de 8 metres quadrats. Ella està amb la Dolors Bassa dins de la mateixa cel·la? No, fa una setmana que no. Ah, no? I ara amb qui està? Sola, sola. Són 15 hores i mitja cada dia, de les 8 i mitja de la tarda a les 8 del matí, i abans al migdia de les 2 a les 5. I en aquestes hores només pots mirar la televisió, que si tens diners i la pots comprar, que en el nostre cas sí que ho han fet, pots mirar les cadenes de Madrid, diguem, les cadenes normals. Quines estan sintonitzades allà? Totes. Totes les espanyoles. Sí. Clar, Catalunya no surt allà, i si surt és per dir coses dolentes. O sigui, Catalunya no ho poden escoltar. És una cosa, diu, és insuportable. I llavors, tot a més, pots mirar alguna sèrie, alguna cosa, i el resto del temps s'ho passa també en les cartes que la gent li envia, i en rep unes 100 cada dia, les mira quasi totes, depèn del dia de com està de feina i tal, i contesta, doncs, 5, 10, depèn, tot sempre en llapis, en bolígrafo, a mà, no...
no hi ha ni ordenadors, ni mòbils, ni res. Jo abans et preguntava per les previsions en el si de la vida quotidiana, en el si de la teva vida, de la vostra vida familiar. Com us ho plantejàveu dins del futur immediat? Estàvem comentant ara fora, diguem, jo he vist la història del que li imputen i les coses que diuen. És un llibre que han fet de la Fiscalia, de 130 pàgines, em sembla, o 300, em sembla que són 130. I és una pel·lícula girada, tota explicada d'una manera concreta, que no és veritat. No és veritat. Llavors, si el que mira, el que jutja, mira aquesta pel·lícula i no es creu res del que diu al revés, estan liquidats, no hi ha solució. Per exemple, el fragment en què li imputen la rebel·lió, un fragment de rebel·lió és perquè va anar a saludar el Junqueras quan havia el dia 20, el dia 20 que es va fer el tema de la Hisenda. Van a saludar el Junqueras, va arribar amb l'escolta i va marxar, diguem. Però per aquell moment que va estar allà, implica que és col·laboració en rebel·lió. Ja està. I aquí s'acaba la història. Llavors no hi ha ningú que digui el contrari. Europa sembla que està posant molts interrogants. Però Europa està molt lluny i no hi podem comptar en Europa. Almenys les famílies. Jo no veig cap cosa així propera. Deixa'm preguntar-te per això. És a dir, hi ha un procés, en aquest moment hi ha un procés paral·lel. La justícia europea s'està pronunciant i et volia preguntar com ho esteu vivint vosaltres a nivell d'esperança, això. Home, si tinc alguna esperança és en això, perquè aquí, de la manera que van les coses, ja es veu, no cal explicar coses concretes, el que passa en totes... Hi ha una manera que no tens esperança. Bé, faran el que vulguin. No hi ha... Les lleis han fet coses que van fora d'ordre, en fi. A què et dediques tu, Bernat? Jo soc informàtic. De tota la vida, eh? De tota la vida, no? I et preguntava una mica com t'has organitzat. Què faig ara? Què faig ara? Bueno, estic jubilat. Estàs jubilat. Tenia una empresa que la porten els meus fills. Sí. Sempre vaig allà a emprenyar-los, com si diguéssim, no? Els meus pares sempre van a fer nosa. I, diguem, i vic amb els fills. Bueno, vic sol, però cada dia, durant el dia, anirem junts i tal, que és el que m'ajuda a passar el temps. Què us diuen els advocats sobre el temps en què es farà el judici, les possibilitats? Els advocats van fent, ja portem almenys 5 o 6 vegades, que van fent, com es diu això? Recursos, al·legacions. Van recursos d'una cosa i de l'altra, que tenen raó i ho expliquen bé i tal, llavors va el jutge i al final diu que no l'admet i ja està. O sigui que, per tant, estem a mans del que vulguin fer. I la celebració del judici, què us diuen els advocats per quan la preveuen? No hi ha data. Poden ampliar-ho tot el que vulguin. En teoria, les veus oficioses dels diaris de Madrid deien que seria cap a l'octubre, llavors al desembre hi hauria la sentència. Ara fa no gaire van dir que no, que ja es passava tot al desembre i més tard. Faran el que voldran. Quan s'estava vivint el procés, quan s'estava avançant en el full de ruta, Carme Forcadell era presidenta del Parlament i ho parlàveu a casa, ho vivíeu a casa, en algun moment tu, com a parella d'ella, li vas dir... Vols dir que val la pena tot això? No ens l'estem jugant massa o no te l'estàs jugant massa? O no hi ha masses coses en joc o en risc? Això és una pregunta que es fa també abans? Ella ho va fer per Catalunya, vull dir, és una cosa... És un valor que té molt clar. Ho va fer per tots, vull dir, és una cosa... No vaig dir-li res, vull dir, a casa seva ja fa el seu i ja està. I és gran, no? És una persona lliure, no? Però vull dir, ho va fer per Catalunya perquè té la convicció que és com ha de ser. Perquè ella ja va començar a ser activista, bona activista, diguem, en política, diguem, per la plataforma de la llengua, no? Que va arribar a trobar 500 articles que van contra el català, que afavoreixen el castellà contra el català. 500 normes i coses que hi ha. Quan en canvi tothom explica que no, que són iguals i que no passa res, doncs no, hi havia 500 normes i lleis, que jo no les sé ara, però estan posades a un lloc o altre, que fan
obliguen a ser en castellà i en canvi en català no. Això era quan ella estava al Departament d'Ensenyament? Bueno, inclús abans. Sí. Inclús abans també? Sí, bueno, no, l'ensenyament ha estat de fa 35 anys. Sí. Ja, sí. O sigui, en paral·lel amb el temps en què va estar al Departament, ja va començar... A la Plataforma per la Llengua, sí. A la Plataforma per la Llengua, sí. Després a l'ANC. I llavors, i al veure això, que havia tan mal, estava tan mal compensat una cosa amb l'altra, doncs van fundar la Plataforma per la Llengua i llavors ja han anat fent coses diferents. I amb la Dolors Bassa suposo que es donen suport mútuament, no? En els moments en què es troben. Bueno, fins a fa una setmana vivien juntes. Eh? Clar, perquè ara fa una setmana diu que està... Vivien juntes en una habitació, ara, perquè us feu idea, de 8 metres quadrats. Que és més... Això que, per exemple, és aquesta taula, més o menys, o és una mica més... Això és més gran. Més això és més... Aquesta taula és més gran que la cel·la. Sí, o per ahí, una cosa així. Mm. Eh? 8 metres quadrats, aquí hi ha dues lliteres, diguem, una dalt i una baix. Hi ha una mena de prestatge per escriure i posar coses, dues cadires, una dutxa i un lavabo. Tot molt petit, que la dutxa, si ets molt gras, ja no entres, per exemple, la gent, no? I clar, passaven 15 hores i mitja juntes, que clar, allò és agobiant també una mica, la intimitat no en tens gens. Clar. Però per contra, doncs parlaven, estaven en companyia. Llavors van demanar elles, pel lloc, pel tema d'espai, van demanar separar-se, no? I fa una setmana els van donar una habitació cada una, una celda cada una, que espera dos però que només estaran soles. Uh-huh. La qual cosa tenia una mica d'espai, però ella m'ha comentat, diu, ara trobo a faltar... Parlar. Quan hi ha notícies, doncs comentar la notícia. Clar. Quan hi ha una pel·lícula, comentar la pel·lícula, clar. És, per un cantó tenen més lloc, poden uh-huh. posar les fotos a la paret de la família, diguem, d'alguna manera, no? Uh-huh. Però per l'altre cantó li falta això. Ara, clar, quan surten d'allà, quan tenen les hores lliures, es busquen i sempre estan juntes parlant a tot arreu i fent coses, clar. I com és la relació amb les altres recluses, més enllà de la Dolors Bassa? Clar, és que heu de pensar que elles allà canten. Són les són, més grans, suposo, són, no? Són, bueno, canten. Canten? Canten en quan són diferents. Ah, són diferents, eh? Que destaquen, que destaquen. De les de més edat. Sí, hi ha quatre de la més edat, que són elles dos, i hi ha dos més, que no sé exactament quina edat és exactament. I les altres són, bueno, el mòdul són 90, que diuen un mòdul de respecte, de gent que es porta bé, representa, sí. Eh? Bueno, hi ha diverses condicions. Sí. Llavors, la majoria són d'entre 25 i 35 anys. O gent que amb ells que han passat droga i els han enxampat. Sí, no hi ha més encarcelats per rebel·lió que elles dos. No, només elles claro, dos. A eso me refiero, destacan por eso. Sí, sí. Les úniques persones que estan per razones polítiques en prisió són elles dos. Inclús els guàrdies, els vigilants, diguem de bona manera, les tracten molt bé, això sí que s'ha de dir. Però clar, és un poco como el franquismo. ¿Os acordáis cuando el franquismo se hacía la distinción entre presos políticos sí, y presos sí, sí, comunes? Sí, pues diuen, els guàrdies diuen, és una vergonya que tinguem aquesta gent aquí. Ho diuen els mateixos les mateixes recluses. Guàrdies. Els guàrdies, que això també passava a Estremera. Els guàrdies. Els, no, les recluses... Pues, els vigilants... Les recluses se porten molt bé amb elles, uh-huh. les veuen bé i... Aquí és que hi ha dues qüestions. Una, la duresa que ara estem coneixent del règim penitenciari, no? Que coses tan absurdes o que segur estan plenes de sentit, que ell explica, no? com que a l'hora de dinar no poden parlar i no poden beure aigua, coses de la presó. I l'altra cosa, cosa és... Però sempre. I l'altra cosa és... Mai poden prendre aigua quan dinen. No elles, cap de totes. Tothom. Però per... Exacte. És un règim penitenciari. Però una cosa és el règim penitenciari... A quina lògica respon? Una cosa és el règim penitenciari, que tu penses que s'hauria naturalment de modernitzar, que no té cap sentit que ara la gent no pugui tenir un ordinador sense internet per escriure. Per què? Perquè al segle XIX no n'hi havia i ara sí que n'hi ha. I l'altra cosa és que elles són a la presó injustament. Aquesta és la qüestió, són dues coses separades. Una és la duresa que estan allà i no haurien d'estar allà. Que estan allà tancades injustament. Aquesta és la cosa. I Bernat, tens la sensació, teniu la sensació, tu mateix, els teus fills, els familiars de Dolors Bassa, que s'està més pendent dels polítics que estan a la presó que d'elles? Els mitjans de comunicació en parlen més, menys d'elles. Parlen menys d'elles. Menys. I per què creus que passa això? Això no ho sé. Això m'ho han preguntat moltes vegades i no ho sé. Tu també has tingut aquesta percepció. Sí, sí, perquè a vegades dius, no, serà perquè eren al govern, però en canvi la Dolors Bassa estava al govern, per exemple. I tant. O sigui que no, i ella, home, i la Carme Forcadell era la presidenta del Parlament. Era molt important que era la presidenta, diguem, clar. Per això. Sí. Doncs no sé per què, però realment és així. Diguem,
estan com més difuminades, no? En tot això.